De cara a l'any que ve, l'Ajuntament de Figueres s'estalviarà un 8,42% pel que fa a les despeses de Fisterra. L'empresa que gestiona l'aigua i el transport a la ciutat ha ajustat els seus pressupostos optimitzant recursos perquè aquests siguin més austers. La nova gestió de Fisterra s'ha proposat treballar amb criteris d'eficiència i responsabilitat. Bona nit, és dimecres 26 d'octubre. Comencem amb aquestes dades d'economia, però avui també parlarem d'aquestes altres notícies. La primera reunió informativa per tractar el tema del Castell de Sant Ferran aconsegueix omplir el saló de sessions amb prop d'una setantena de persones. En aquesta reunió l'Ajuntament va explicar què s'ha fet fins ara al castell i els projectes futurs. Un dels temes més polèmics va ser la creació del Museu Militar, que l'alcalde Santi Vila va assegurar que si la proposta de defensa no casa amb el discurs modern, hi votaran en contra. La direcció de la Fundació Salut Empordà descarta el possible ERO temporal, ja que han trobat fonaments jurídics que no obligarien a l'empresa a retornar el 5% del sou dels treballadors. D'aquesta manera, el pressupost quedaria equilibrat i no caldria emprendre mesures d'ajustament com l'ERO que havien anunciat. El fotògraf figuerenc Jaume Illa exposa el seu darrer treball a la Catequística. Es tracta de fotografies de tot color on hi apareix el cos seminú d'una dona en moviment. Aquestes imatges pretenen ser una reflexió sobre la violència de gènere. Abans que la bellesa esdevingui violència, es pot veure el vestíbul de la Catequística de Figueres fins al proper 30 de novembre. De cares al 2012, l'Ajuntament de Figueres s'estalviarà quasi mig milió d'euros gràcies als reajustaments dels pressupostos de Figueres. L'empresa de serveis municipals, que ha presentat uns números més ajustats amb l'objectiu d'oferir un bon servei de manera eficaç i eficient. Fisterra costarà menys diners a l'Ajuntament de Figueres. L'empresa de serveis, que gestiona l'aigua i el transport, ha presentat els pressupostos per l'any que ve i amb els ajustos el consistori s'estalviarà diners. Els pressupostos de Fisterra són més ajustats que el de l'any anterior, segons ha explicat el conseller delegat de l'empresa, Albert Uller. Però, ja us avanço, per tant, hem sigut més realistes i el pressupost genera un superàvit de 18.000 euros. Si això ho traslladem a l'Ajuntament, què li representa? Com us he dit jo, l'únic client és l'Ajuntament, per tant l'única factura que generem és de l'Ajuntament. Això, si ho traslladem, no us he donat les xifres perquè encara les tenim de presentar a l'Ajuntament, representa un decrement amb la despesa de l'Ajuntament d'un 8,41%. El canvi de gestió en aquesta empresa municipal ha fet que s'hagin fixat nous objectius. De cara als propers anys, Fisterra vol treballar amb criteris d'eficiència, eficàcia i responsabilitat. Per tal d'aconseguir quadrar les despeses amb els ingressos, s'ha treballat sobretot en aprofitar els recursos dels que ja compta l'empresa. I una optimització dels materials, dels mitjans humans, que hem d'utilitzar, optimitzar-los aquests mitjans, aquests materials, aquests mitjans humans, optimitzar-los per tal d'assolir el millor producte. Quin és el nostre producte? El nostre producte és l'aigua. Aleshores, què volem dir amb això també? Volem dir que volem optimitzar els recursos per tal d'obtenir aquesta aigua en la millor qualitat, en la millor quantitat i, evidentment, amb continuïtat. Per tal de complir amb els nous objectius, Fisterra proposa la modernització dels comptadors d'aigua i de les canonades que porten aquest recurs fins a la ciutat. Pel que fa al transport, la intenció és crear un sistema d'avisos de veu a les parades i incorporar les noves tecnologies en el pagament dels bitllets. També s'està estudiant en un futur implementar les zones verdes d'aparcament per tenir en compte els residents. El saló de sessions s'omple durant la sessió informativa sobre el Castell de Sant Ferran. Una setantena de persones van assistir a aquesta reunió amb la intenció d'escoltar el que s'ha fet a la fortalesa i per donar la seva opinió sobre el que s'hi hauria de fer. Figueres aconsegueix omplir el saló de sessions en una reunió informativa que per primera vegada tractava el tema del Castell de Sant Ferran. En aquesta sessió, l'alcalde Santi Vila i el cap d'àrea de serveis a les persones, Xavi Díaz, van explicar el que s'ha fet al castell i quins són els projectes que hi ha projectats en un futur. Un dels temes que va aixecar més indignació entre el públic, al final de la reunió va poder intervenir, va ser el Museu Militar. En aquest tema, Vila va explicar que el projecte està en una fase molt inicial i que si el contingut del museu no s'adiu amb el discurs modern i pacifista, l'Ajuntament hi votarà en contra. I per tant, després de les eleccions del 20N, el ministre o la ministra de Defensa doncs, que en surti, s'haurà doncs, de reunir amb la ciutat
I el que sí hem concedit en aquests ciutadans tan vehements i tan compromesos doncs, amb la cultura de la pau és que si el relat no ens agrada, i no ens agrada vol dir que no és solvent acadèmicament, que no és solvent científicament, que no és modern, que a més no té uns valors cívics i polítics amb els que una ciutat liberal i progressista com Figueres doncs, s'hi pugui sentir còmode, doncs direm que no. De moment, del museu només es té clara la seva ubicació, la casa del governador, que a partir del gener es podrien començar les obres per adequar aquest espai. En la sessió també es va parlar de demanar la titularitat de la fortalesa. Respecte a això, l'alcalde va explicar que cal estudiar aquesta opció amb cautela per l'elevat cost que podria tenir. De moment ha sortit un col·lectiu que recollirà firmes per demanar que el castell sigui de Figueres. Sí, i prevalen els interessos militars i el que fem nosaltres és demanar que l'Ajuntament de Figueres i la Generalitat de Catalunya pressioni, faci els passos oportuns perquè se cedeixi aquesta gestió a la ciutat. Ens ha semblat interessant que es convoqui una sessió informativa com avui, però hem trobat que és tard perquè des del 2008 que s'està parlant d'aquest museu militar, d'aquest trasllat d'armament des de Montjuïc fins aquí i no s'ha donat mai prou informació. Per tant, avui se'ns exposen ja uns fets quasi ja consumats, se'ns està parlant d'un projecte que ja està tirant endavant sense comptar amb el suport de la ciutadania. L'escola taller que s'ubicava al castell de Sant Ferran va ser un altre dels temes que va sorgir a la reunió. Un dels monitors d'aquesta desapareguda escola va proposar utilitzar el material per fer les obres de la fortalesa. I la meva reivindicació és simplement agafar els diners que ja rebem de l'Estat i gestionar-los nosaltres, en comptes d'agafar directament empreses externes que gasten els diners com ells volen. Aquesta sessió es va acabar després de gairebé 3 hores de debat i d'alguns moments tensos. Durant la sessió, molts dels assistents van demanar que es fessin més reunions d'aquest tipus per tal de tractar altres temes de la ciutat. El candidat d'Esquerra al Congrés considera que la ciutat de Figueres és una porta a Europa i que està tractada per l'Estat com a cul de sac de la península. Ha alertat també de que la línia convencional de tren tendeix a ser descuidada. Esquerra reivindica l'estació convencional de Figueres com a central i la porta d'entrada a Europa i considera que actualment tendeix a ser descuidada. Defensa que aquesta línia permet comunicar diferents municipis de la comarca i remarca que l'estació del tren d'alta velocitat i la central estan mal comunicades. La sensació és que aquesta estació i la via de tren convencional, que és la que connecta realment a la població i a tots els nuclis que hi ha des d'aquí fins a la frontera i des d'aquí fins a Girona, doncs això està sent desatès, clarament desatès. Per tant, ens posem al costat de la gent de Figueres, la bona gent que vol mantenir aquestes connexions, que no només li preocupa la manera d'anar a París o a Madrid, sinó que també li preocupa la manera de viatjar dins de la pròpia comarca i de poder traslladar-se d'un punt a l'altre amb eficàcia, amb rapidesa i amb comoditat. Reivindiquem aquesta estació, que és l'estació central de Figueres, que és la nostra ciutat, la nostra gran ciutat que connecta amb la resta d'Europa, la porta d'Europa, com dèiem abans, i no pas el cul de sac de la península Ibèrica. També ha fet referència a la necessitat del desdoblament de la Nacional 2 fins a la frontera. Home, qui no s'indigna és perquè no té ulls a la cara. Per tant, Nacional 2 desdoblada, que es compleixin els compromisos que no s'estan executant, d'una banda, i de l'altra, que s'acabi de planificar, de calendaritzar i d'executar el que falta fins a la frontera. Bosch també defensa la riquesa mediambiental de la comarca, recordant que el turisme gaudeix de bones platges i paisatges i que s'ha de defensar la terra i la gent de l'Empordà. D'altra banda, Bosch, durant la seva visita a l'Alt Empordà, va valorar els resultats de les dades del Centre d'Estudis d'Opinió, segons les quals creix l'independentisme, i valora que un 45% dels catalans votaria a favor si es celebrés un referèndum. A Bosch no li ha estranyat aquest resultat. Per tant, no és estrany, quan passen coses com aquestes, quan veus el que està passant amb els trens aquí a Figueres i un munt d'altres coses, que també s'hi sumen, doncs que la gent acabi amb el convenciment de que si poguéssim nosaltres administrar-nos sols estaríem molt millor. No és tant, diguéssim, que la gent abraci la independència com a caprici, per descomptat. La majoria de la gent va sumant-se al desig aquest de llibertat nacional per la seva voluntat de viure millor.
de millorar la justícia social i de millorar també la prosperitat i la situació econòmica del país. Més coses. La Fundació Salut Empordà informa al comitè d'empresa que descarten l'ERO temporal perquè troba fonaments jurídics que no els obliga a retornar el 5% del salari dels treballadors. La direcció de la Fundació Salut Empordà comunica al comitè d'empresa que descarten el possible ERO temporal per reduir el dèficit perquè han trobat fonaments jurídics que no els obligaria a retornar el 5% del salari del treballador, tot i ser una entitat privada, i millorar així la situació financera. Demostrar que la retallada de salari s'ha fet de forma correcta permetria no haver de fer constar els diners de l'aprovisionament en el balanç i, per tant, reduiria el dèficit. D'aquesta manera, el pressupost quedaria equilibrat i no caldria emprendre mesures d'ajustament com l'ERO que havien anunciat. Segons la Fundació, la retallada des de la seva aplicació des de l'1 de juny del 2010 fins al 31 de desembre del 2012 suposarà un estalvi de 4 milions d'euros. D'altra banda, el comitè d'empresa defensa que els pertoquen els diners que se'ls han retallat, ja que el caràcter de la fundació és privat. També recorden que la demanda que van presentar en contra de la retallada del 5% continua endavant. D'altra banda, el programa Hospitals Top 20 2011, que premia els millors hospitals espanyols, ha premiat només a 3 centres gironins, tots ells de petit i mitjà format. Entre ells, la Fundació Salut Empordà de Figueres, que ha estat guardonada amb dues distincions diferents. La primera d'elles per la seva àrea de cirurgia digestiva i la segona per la seva gestió hospitalària en general. En total hi han participat uns 163 centres de tota Espanya i aquesta era la 12a edició d'aquests guardons. De comarques gironines, 3 hospitals han estat guardonats amb 5 premis, 2 d'ells se'ls han portat la Fundació Salut Empordà. I amb aquesta notícia arribem a la mitja part de les notícies d'avui. Moment, doncs, per fer una petita pausa, però com sempre, ja ho saben, tornem de seguida. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Let's go! El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Star, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Balbi. Balbi, és part de Girona. Fes ciutat amb la teva targeta comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta comerç. Tu deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. Després de la recuperació en les últimes jornades, el primer equip de tennis taula tramuntana ha tornat a ser derrotat. Aquesta vegada els tramuntanencs es van veure superats pel Club Natació Helios. Tot i les oportunitats que van tenir els palistes figuerencs, el marcador va donar la victòria als rivals.
Ara els figuerencs tenen una setmana per preparar el proper partit que serà a casa contra el Mataró. Pel que fa a l'equip femení, continua sumant èxit. A la seva darrera jornada, l'equip va derrotar el Bàscara per 4-2. Cal destacar el joc d'Anna Rosselló, que continua mostrant-se contundent i no es deixa perdre cap set. Ciutat amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. Abans que la bellesa esdevingui violència, sota aquest títol el fotògraf figuerenc Jaume Illa presenta una mostra que reflexiona sobre la violència de gènere. El moviment és el protagonista de les instantànies d'aquesta exposició. Una dona seminua en moviment és la figura que utilitza Jaume Illa per explicar-nos una història que reflexiona sobre la violència de gènere. Abans que la bellesa esdevingui violència és la darrera mostra d'aquest fotògraf figuerenc, que en aquesta ocasió ensenya un treball fet amb imatges de tot color que gràcies a les llargues exposicions mostren el moviment. En algunes d'aquestes imatges, fins i tot, s'hi poden apreciar més de dues figures humanes que s'entrellacen a través del moviment. Aquesta exposició és la primera que exhibeix la renovada catequística, que en el vestíbul hi ha creat un espai per exposicions com aquesta. La mostra de Jaume Illa es pot veure fins al proper 30 de novembre, els divendres i els dissabtes de 6 a 8 de la tarda i els diumenges de 11:15 a 2:15. El cuiner Ferran Adrià va apadrinar la presentació a Roses de la revista Mil Fulls de la Diputació de Girona. La publicació ja ha editat el seu setè número i després de presentar-se a altres municipis de la província ha estat el torn de Roses. Potenciar els productes de les nostres terres que es troben als mercats municipals del conjunt de la demarcació gironina. És aquest l'objectiu d'una revista que s'acaba de batejar sota el nom Mil Fulls de la xarxa de mercats de la Diputació de Girona. El que pretenem d'alguna manera amb la revista és posar una eina a l'abast del conjunt de la ciutadania, una eina en què, a part de donar a conèixer tots els mercats municipals, doncs posa en valor els productes de la terra i a més la gastronomia que hi ha a comarques gironines. Aquest és el sentit de la revista. Els mercats han adquirit un caire i un valor fonamental en la nostra alimentació. Hi ha productes d'excel·lent qualitat en els mercats arreu de la demarcació de Girona i nosaltres el que pretenem a través d'aquesta revista és ajudar una mica més. Es pretén reactivar el valor dels productes gastronòmics i de les joies en clau alimentària i que, segons el prestigiós xef Ferran Adrià, a vegades oblidem. Algo que tenim sempre molt a prop no ens donem compte de l'important que és, no? A la meva està bé, sobretot n'hi ha gent, n'hi ha persones que vens, no? I jo crec que tot té que existir tot, no? Jo crec que a vegades també està bé, no? Pues que n'hi hagin, podien dir supermercats, però crec que el mercat, no? Per al dia a dia, sobretot per parlar amb la gent, per estar amb la gent, són superimportants. La revista Mil Fulls ha nascut en el mateix moment que convergeix amb la celebració dels 25 anys de l'aniversari del Mercat de Roses. Mil Fulls promou el consum de proximitat, de productes de la zona, de la mateixa manera que vol ajudar a mantenir una dieta sana i ofereix recomanacions i receptes. Aquest setè número està dedicat a les fruites vermelles i als antioxidants, un treball que compta amb la col·laboració de l'Associació Espanyola contra el Càncer. De moment ja s'ha presentat aquesta revista a Olot, Palamós, Portbou, Girona, Salt i Sant Feliu de Guíxols. Ara ha estat el torn de Roses. La publicació es podrà trobar 4 cops a l'any, coincidint amb l'inici de cada estació. Avui a l'entrevista parlarem de fotografia i ho farem amb l'artista Montse Capel. Molt bona nit. Hola, bona nit. Aquest cap de setmana inaugures una nova mostra. De què tracta aquesta nova mostra? Doncs és fotografia que al veure-la ens provocarà, ens insinua i ens deixa, bueno, parlar de lo prohibit, no? Una mica aquell tema tabú que tothom
a part de perquè fa vergonya parlar. I jo en aquest moment, bueno, el 29 exposo fotografies que, bueno, són autorretrats, però d'una manera molt sutil i amb molta sensibilitat. El tema tabú es pot dir quin és? Bueno, tothom, sembla que quan es diu, es parla de sexe és com, ai, saps? Dona com més respecte o més vergonya. I crec que és una cosa normal i s'ha de parlar com per un altre tema. Quantes fotografies composen aquesta mostra? Doncs unes 12, 13, 14 més o menys. Per la quinzena, vam per la quinzena. Són autorretrats, però com ha anat aquest procés d'investigació també del propi cos, no? Pues és un tema que, bueno, fer fotos de si mateix per, vull dir, veure una dona és molt maco. Però que una dona es vegi a si mateixa i li agradi no el seu cos, sinó el cos que tot dona té, és investigar, és fer fotos, és molt còmode fer-te una foto i si no t'agrada la borres, però si queda maca, per què no ensenyar-la? I es tracta més que res d'ensenyar aquest cos, que no un personal, sinó el que tot dona té i que vol mostrar perquè és maco, tinguis una 36 de talla o una 52. Durant les inauguracions o exposicions anteriors que has fet, has buscat sempre la implicació dels assistents, del públic. En aquest cas també serà per la mateixa línia? Sí, intentaré que la gent interactuï, més que res perquè és una manera més divertida, no? I bueno, seran petits jocs que faré fer a la gent, que si no volen no es fan, i bueno, és més que res perquè hi hagi més ambient, crear un ambient allà que sigui còmode i bastant acollidor. Com va sorgir la iniciativa de ficar-se al món de la fotografia? Bueno, des de petita sempre tothom ha tingut una càmera a casa i bueno, ha sigut més que res, un any em van regalar una càmera i lo típic, que vas amb els amics, et fas fotos, fins que vaig veure que m'agradava bastant i a l'estiu, quan vaig tenir 16 anys, em vaig comprar una càmera amb el primer treball, amb el sou del primer treball, i vaig començar a fer fotos de tot, feia fotos de tot, i es comença posant una foto en blanc i negre, després la cremes i penses, ostres, que guai, no? Queda molt artístic, però és per imaginar que estar a casa i poder amb el Photoshop o amb altres programes poder canviar una foto i acabar fent un muntatge. És a mesura que vas fent un treball, et vas com inspirant més, no? Vas descobrint poder sí. Les noves possibilitats que et permet les imatges que has fet prèviament. Sí. Aquesta mostra es diu Skin and Bones. Per què es diu d'aquesta manera? Bueno, aquest nom és un joc de paraules i més que res perquè m'agrada molt l'opinió d'altra gent del meu treball, tant d'amics com de família. Llavors aquest nom va sorgir parlant amb un amic, el li vaig dir, bueno, i què podria posar o què, no tinc ni idea, no? Perquè sé el concepte, la temàtica, però és molt difícil. I em va suggerir aquest nom i em va agradar molt. Quan me'l va dir el vaig veure amb molta força i sense pensar-ho vaig dir, aquest serà el nom de la meva exposició. En alguns llocs, Montse, t'identifiquen com a Munt. No sé si és que és el nom artístic o, bé, no sé, prefereixes Montse, Munt? Munt és el nom del meu personatge, el personatge que utilitzo en les fotografies. Sí que és veritat que moltes vegades m'identifico amb Montse Capell perquè em veig més identificada amb aquella foto, no? Però aquest nom és un joc de... Bueno, és un joc que utilitzo per... És com un personatge per identificar-me per les xarxes i bueno, és més que res per... És més simpàtic, més curt i més maco.
Cal dir que a part d'aquesta mostra també hi ha projectes a curt termini. De fet, l'Ingravid també faràs una intervenció. Com serà aquesta iniciativa? Aquesta intervenció serà al carrer, torno amb les fotos, amb la participació de la gent i molta expressivitat. Vull que la gent es deixi anar, sigui molt natural i mostrar la seva essència, amb la seva personalitat, el seu estil, i poder captar això. Quines altres iniciatives tens endavant? Participo en un festival que es diu Sonidos del Sol, Arte i Música, és un festival benèfic per a les víctimes de la Lorca, i vaig allà com a artista i com voluntària i espero ajudar a la gent que està allà, no? Poder si a mi de, si amb el tema de l'art es pot ajudar, pues endavant. Un dels projectes que poder va fer que el teu nom sonés més va ser el Terretrato. Com ha anat aquest projecte? Segueix endavant? Segueixes treballant en ell? Terretrato espero que vagi endavant. Són 4 edicions que he fet i espero que siguin moltes més. Terretrato és un projecte que consisteix en fer muntatges facials amb la col·laboració de la gent, per les expos, i m'agradaria, jo a casa segueixo fent el meu, que no es publiqui és una altra cosa, però les exposicions sí que espero que hi hagi una altra exposició. Encara no sé el dia, ni l'any, ni res, però espero que sigui d'aquí molt poc. Amb la participació, que parlem d'aquestes iniciatives que vas portant a terme, que busques la participació de la gent com reacciona quan veu que els altres, els assistents, van fent cosetes i tu hi vas amb la càmera o bé els hi fas participar una mica? La gent, fins ara he pogut veure que la gent s'endinsa molt en aquest joc, no? Que els hi agrada. Primer costa molt perquè és normal que et vingui una noia i digui, puc fer una foto? Costa, no? Però la frase típica és què faig, no? La pregunta aquesta és, però va bé, o sigui, al principi costa, però la gent després es queda com més suelta, no? Els hi agrada. Jo crec que en el fons els hi agrada. I fins i tot la gent més tímida, fins i tot, pues, s'anima. En aquest cas, en la mostra que presentaràs aquest cap de setmana, aquesta relació amb la gent, hem comentat abans que sí que buscarà una participació, es pot desvetllar una mica com serà? Serà un pinta y colorea tus labios i intentaré que la gent participi amb petons, amb un petó, amb una fotografia, o bé responent a preguntes mentre jo els gravo, que no estan obligats, però si volen, endavant. I fins i tot això serveix per aquests jocs, com jo els dic, també serveix com per conèixer gent, no? Perquè Figueres és molt petit, però a vegades és molt gran, i fer aquest tipus d'exposicions, performance, serveix també per tenir una altra imatge, no? De la gent que ve, hi ha molta gent que ve a les exposicions, però se'n va. Per què no quedar-te i veure qui ve i si pots conèixer algú? A part, aquest tema, pues, com que anima més, no? Comentaves ara mateix que els hi faries preguntes mentre els agraves, però amb aquest material què faràs? Aquest material em servirà a mi per fer-me més publicitat. Més publicitat per un suposat altre dia, per fer una altra exposició del mateix estil. I més que res, tant fotografies com vídeo serveixen a mi per donar-me a conèixer. Jo a casa em faig els meus vídeos, les meves fotos i és com un cercle i no surto d'allà. I és més que res per donar-me a conèixer. Se'ns acaba el temps, però abans de tot fem una repassada a on es farà aquesta inauguració i bé, els assistents que vulguin assistir a partir de quina hora hi podran anar. Serà el dia 29 d'octubre, aquest dissabte, i serà a Bar Macondo, a carrer Magre, aquí a Figueres.
I ja per acabar, si poguéssim tancar amb una reflexió sobre què en penses de la figura de la dona. La figura de la dona és art. És art perquè ho té tot, té bellesa, és molt provocador i pot ser molt elegant. Montse Capel, moltes gràcies per apropar-nos una mica a tota aquesta tasca que fas. Nosaltres fem ara una repassada als titulars més destacats de la jornada d'avui. De cares a l'any que ve, l'Ajuntament de Figueres s'estalviarà un 8,42% pel que fa a les despeses de Ficersa. L'empresa que gestiona l'aigua i el transport a la ciutat ha ajustat els seus pressupostos, optimitzant els recursos perquè aquests siguin més austers. La nova gestió de Ficersa s'ha proposat treballar amb criteris d'eficiència, responsabilitat i eficàcia. La primera reunió informativa per tractar el tema del Castell de Sant Ferran aconsegueix omplir el saló de sessions amb prop d'una setantena de persones. En aquesta reunió l'Ajuntament va explicar què s'ha fet fins ara al castell i els projectes futurs. Un dels temes més polèmics va ser la creació del Museu Militar, que l'alcalde Santi Vila va assegurar que si la proposta de defensa no casa amb el discurs modern, hi votaran en contra. La direcció de la Fundació Salut Empordà descarta el possible ERO temporal, ja que han trobat fonaments jurídics que no obligarien a l'empresa a retornar el 5% del sou dels treballadors. D'aquesta manera, el pressupost quedaria equilibrat i no caldria emprendre mesures d'ajustament com l'ERO que havien anunciat. El fotògraf figuerenc Jaume Illa exposa el seu darrer treball a la Catequística. Es tracta de fotografies de tot color on hi apareix el cos seminú d'una dona en moviment. Aquestes imatges pretenen ser una reflexió sobre la violència de gènere. Abans que la bellesa esdevingui violència, es pot veure el vestíbul de la Catequística de Figueres fins al proper 30 de novembre. Bé, doncs això ha estat tot per avui. Esperem que acabin de passar molt bona nit. Molt bona nit, avui hem tingut una jornada tranquil·la, però demà tornem a tenir canvis en el temps. De fet, aquesta pròxima nit matinada ja començarà a descarregar les comarques de Tarragona, del sud de Lleida, i al llarg del matí de demà s'estendran a la resta del litoral, prelitoral i també molts punts del Pirineu. Per tant, només una petita franja del que és comarques del nord, del centre i del nord de Lleida, en principi les precipitacions seran menys importants, però en conjunt, a bona part del país tindrem precipitacions que seran intenses i, novament, de forma puntual, molt abundants. Per tant, haurem de seguir de prop l'evolució d'aquesta nova situació meteorològica, una borrasca que és d'origen atlàntic, però que ens ha de portar aquest embussament d'aire fred, vents més aviat humits de mar cap a terra, i tot plegat, doncs, un temps molt inestable de cara a demà, i una inestabilitat que es mantindrà ben bé fins dissabte. Per tant, divendres continuaran els ruixats, i dissabte més o menys la mateixa situació, tot i que cada cop més restringits cap a l'àrea del litoral i prelitoral. Aquí tenim la pertorbació, observin com es va aproximant. De fet, la banda de núvols davantera.